Barcelona compta des d'avui amb una segona terminal de ferris. Ubicada al Moll Costa, la companyia Grimaldi ha invertit 20 milions d'euros per tirar endavant amb una infraestructura amb capacitat per a 3.600 passatgers i que connecta Barcelona amb Roma, Livorno, Sardenya i Tànger per mar. La ministra de Foment, Ana Pastor, el conseller Felip Puig i l'alcalde han presidit la inauguració d'una terminal que s'ha construït en un temps rècord, 6 mesos, i que contribueix a convertir Barcelona en l'epicentre del transport marítim al Mediterrani. El puerto de Barcelona, sin duda, son un modelo de gestión donde hacer posible atraer interés privado y garantizar la viabilidad técnica, económica y comercial son nuestras razones de ser. Que al voltant de la logística i del turisme aquesta terminal sigui una nova infraestructura al servei d'aquest projecte de país ens enorgulleix. La nova terminal s'ha construït en un terreny guanyat al mar, en un punt del port on fins ara s'hi acumulaven la runa i les deixalles. Tot aquest espai estarà urbanitzat a finals d'any i... A més, el Port de Barcelona i el grup Grimaldi, ajuda'm això, estan fent una cosa que jo crec que és molt important, que és apropar la ciutat al port i el port a la ciutat. En la seva visita a Barcelona, Ana Pastor ha fet, com ja és habitual, alguns anuncis. D'una banda, ha promès que s'abaratiran les taxes portuàries per impulsar el transport marítim i també ha avançat que abans no s'acabi l'estiu, finalment es licitaran les obres del nou accés ferroviari sud al port, una vella reivindicació de la ciutat.